Hola, descobridores. Avui, vapor Aranyó, Santa Barbeta. Claudi Aranyó i Aranyó fou un industrial català. El seu pare ja tenia una fàbrica tèxtil a Barcelona. Aquest vapor es construeix a 1857. Per què es va construir a Santa Perpètua? Per diverses raons. A Barcelona hi havia diversos conflictes el 1854. En 1854, a Barcelona es fa la primera vaga general de filadores. Aquests treballadors veuen que cada vegada més la seva feina està substituïda per màquines i es rebel·len, fent la vaga dels salfactines. Un gran problema pels industrials. La segona cosa important va ser l'epidèmia del còlera. També el 1854. En poc temps, a Barcelona moren més de 6.000 persones. Per això, Santa Perpètua era ideal. Era un poble de pagesos i no tindria els problemes de Barcelona. No tindria les seves lluites obreres, tinc bona aigua perquè estic a prop de la riera de Caldes i també té algun interès amagat. En Claudi Aranyó va ser membre del Consell d'Administració del Ferrocarril de les Mines de Sant Joan de les Abadesses. Al segle XVIII s'han descobert les mines d'Ogassa de carbó, el primer carbó de pedra que es troba important a Catalunya. Els càlculs que es fan a començament del segle XIX es parla del pa català. És el carbó que alimentarà tota la indústria. Solució, la via fèrria. La primera que es fa a Catalunya és el 1848, Mataró-Barcelona. La tercera serà Barcelona-Granollers, que serà la que enllaçarà en Sant Joan de les Abadesses, el lloc més proper de les mines. Ell és accionista de les mines i del tren. Amb el problema del tren el que es trobarà és les fallides constants de les empreses adjudicatàries i trigarà molt a fer-se. Al començament, aquí no hi haurà cap vapor. Serà una nau manual. Una fàbrica de telers manuals que farà sobretot cotó. Després es transformarà en un vapor llaner. La nau baixa, l'actual centre cívic, és la nau original, del 1857. És una nau llarga amb columnes al mig. La seva construcció és de fusta, encara que a l'època ja s'utilitzava el ferro. Van construir unes finestres tan grans perquè en aquella època no hi havia electricitat i així aprofitaven tota la llum. I per això la seva orientació és cara a sud-est. En el seu origen, les finestres eren més altes de les actuals i això és degut a que en la seva construcció es va declarar zona inundable de la riera. Amb l'inici de la construcció del vapor i la domesticació de la riera, es va començar a parcel·lar tot el territori, que era propietat de molt poca gent. Com a curiositat, en 1850 tenia 1.500 habitants a Santa Perpètua. Una mida suficient per dotar de mà d'obra a la fàbrica. Els últims propietaris, els Portells, es van deixar aquesta maqueta que retrata molt bé l'edifici, on es veu la diferència entre les dues naus. Els Aranyó juguen una casa a la cantonada i creen la primera escola de tota Santa Perpètua. Aquesta seria la primera escola pública i en el mateix moment s'està construint l'edifici de la Tàbor, actual Tàbor, que era la Sagrada Família, la primera privada. L'Aranyó mai va aconseguir unificar tota la parcel·la. Va quedar 3 cases sense poder adquirir-les. Amb el temps, l'Ajuntament adquirirà la propietat de l'edifici. La nova nau serà l'entrada principal del centre cívic, que ara mateix és diàfana, abans era un bosc de columnes, que gràcies a un sistema bastant enginyós es van aconseguir treure. Tot el que veiem de color gris és nou, tota la resta està reconstruït. En la construcció del vapor ens trobem una època convulsa per culpa dels arancels. Malgrat això, els Aranyó no s'aturen
i construeixen una altra nau a Poblenou amb els mateixos plànols. L'únic que allà és de 3 pisos. Amb aquest sistema intenta copiar les fàbriques angleses. Aquest sistema de fabricació s'expandeix per tot Poblenou i això farà que el Poblenou es conegui com el Manchester català. Els Saranyó també construiran una altra fàbrica a Mollet. Us podeu imaginar com eren abans les comunicacions, ja que fins al 1932 Santa Perpètua no tenia pont per creuar. Llavors no podien accedir al material en el cas de pluja. En un inici els telers van ser manuals, però després es van adaptar per al nou sistema de vapor. A la mort de l'Aranyó es fa càrrec la seva vídua de totes les empreses, però són moments tan difícils que 4 mesos després tanquen la fàbrica de Mollet i 4 anys després la de Santa Perpètua. Els teixits de l'Aranyó tenia un gran prestigi, fins i tot va rebre medalles a les fires internacionals. La planta superior se situarà al museu. Com podem veure, la seva construcció és totalment diferent, ja que aquí no s'aguanta per columnes. El projecte del museu també inclou la part de baix de la granja Soldevila i l'església de Santiga. Podem veure la importància que tenia abans els constructors perquè el carrer Pep Ventura queda tallat. Això va ser per gestions. Com a curiositat podem dir que en aquella època, per mantenir les propietats, es feia a través de les aliances matrimonials. Així, el seu avi es va casar amb la seva cosina, ell es va casar amb la seva cosina i 4 dels 11 fills es van casar amb una altra família. La torre del vapor és encara més gran que la torre de l'església. La xemeneia està reconstruïda, igual que la seva caldera, que encara funciona. Aquesta caldera pertany a un vaixell de vapor del port de Barcelona. Això va ser perquè a la postguerra es va intentar reobrir l'empresa. Com a curiositat podem dir que la campana no és per una església, sinó que s'utilitzava per avisar els treballadors. Tota la zona del voltant acabarà sent peatonal i el pati serà d'accés lliure.